Com cada any, per aquestes dates, la Biblioteca de Banyoles i Comarcal del Pla de l'Estany obrirà a partir d'aquest proper dilluns 15 de maig l'espai de l'aula d'estudi perquè els estudiants i investigadors que així ho desitgin en puguin fer ús. D'aquesta manera, i coincidint amb el període d'exàmens, es posarà a la seva disposició un espai tranquil, confortable i amb connexió wifi perquè totes aquelles persones que ho necessitin puguin preparar els exàmens, com ara, per exemple, les proves de la selectivitat que enguany es faran del 7 al 9 de juny. L'aula d'estudi obrirà per a investigadors i estudiants majors de 16 anys, organitzada conjuntament per la Biblioteca i l'Oficina Jove. De dimarts a divendres, l'horari serà de les 10 del matí a les 2 del migdia als matins. A les tardes, la Biblioteca obrirà de dilluns a divendres de les 4 fins a les 10 de la nit. Els caps de setmana, tant dissabte com diumenge, els horaris seran de 11:45 del matí a 2 del migdia als matins i a les tardes de 4 a 10 de la nit. Per accedir a l'aula d'estudi, els estudiants i investigadors només hauran de presentar el DNI, el NIE o el passaport. No s'oferirà, però, el servei de préstec.